Què m'ha portat Merlí? Doncs molta experiència, primer de tot, la coneixença d'uns grans companys de feina, també de vida, supos ja, perquè som amics, i, bueno, no sé com dir-ho, molt d'ofici, saps? Estar allà moltes hores, molt aprendre com un rodatge tan llarg, molt mantenir una coherència en un personatge en espai tan gran, que és una sèrie, no? I més si hi ha més d'una temporada. Bueno, diverses coses d'utilitat, bàsicament. És cert que la sèrie és androcentrista, m'explico. No masclista, sinó androcentrista, és a dir, que l'home és el centre de la narració. Això és un fet. Però és que està escrita per un home que a més és homosexual i que ha parlat de l'homosexualitat. Què significa homosexualitat, en aquest cas? Perquè ha parlat de l'homosexualitat masculina, no femenina, en aquest cas. Però què significa? Homes estimant a homes, per tant, hi ha una predominància més gran de punt de vista masculí. És un fet. Que això per se no és dolent, perquè, escolta'm, tu ets una dona, jo sóc una dona, i una persona que sigui un home decidirà parlar sobre la seva pròpia experiència, no? D'alguna forma. Això és lloable i és viable, no hi ha cap problema. La qüestió és que també s'haurien de fer productes on hi hagués més espai per la visió femenina. El tema de les sèries és una gran via per tractar qüestions socials, d'alguna forma perquè tothom està pendent de les sèries, perquè estan molt en boga a l'ordre del dia, no? I és una manera ràpida d'arribar-hi a la gent, vull dir, d'accedir a la gent. A part, el fet de la ficció et permet tractar en profunditat, però més lliurement, d'alguna forma, certs temes. Clar, no és el mateix que jo et posi un documental sobre un cas real d'un noi amb agorafòbia, que de cop creï un personatge que té agorafòbia i et pugui ensenyar les intimitats d'aquest personatge sense patir per la pornografia del que puc estar fent, saps, d'alguna forma. Aleshores, és molt directe, però la gent ho percep com a ficció, malgrat que afecta, saps, d'alguna forma. Jo crec que és un mitjà, bueno, això ja a nivell de comunicació i artístic, és un mitjà francament bo per transmetre coses. En general les ficcions, no només a nivell de sèries, però com les sèries també donen més espai per profunditzar, perquè el cinema és 1 hora i mitja, 2 hores, 3 hores, 4 hores, però és un moment, tot en un temps concret, és una cosa, arriba d'una manera X, no ens hi ficarem, però les sèries, al ser continuades, al ser que els agafes carinyo als personatges, que t'hi sents molt més identificat, perquè hi passes molt més de temps, realment jo crec que els valors que puguin haver en una sèrie arriben millor, més intensament, crec. Clar, una cosa que tu has fet aquí, un producte a Catalunya, català, amb una sensibilitat catalana, perquè la té fet per i per catalans, és com, bueno, saps? I de cop que veus que aquesta sensibilitat també toca i arriba a Sud-amèrica, això a França, també a Alemanya em sembla que volia fer una versió, o Itàlia, no sé, clar, he anat per allà. I clar, de cop veus que reps tot el feedback, de ostres, esta sèrie, perquè tal, perquè per a mi significa tal, igual, i és com, que maco. També és bonic que Instagram sigui traient a part tot lo dolent que té, que tots ho sabem, m'imagino, però té aquesta cosa d'immediatesa, que et pots comunicar directament amb la gent que et segueix, i això està bé, saps? Perquè a mi m'agrada molt, per exemple, llegir el feedback del que pensa la gent de la sèrie, per què pensen que serveix, quins valors transmet, això que m'has preguntat abans, de si realment, hòstia, hi ha gent que em diu, mira, jo és que soc homosexual i a mi em va costar molt sortir de l'armari i realment veure Merlí, he vist en tot l'avançament del Bruno, de cop, una facilitat, etc., saps? Que m'ha anat bé. I és com, uau, que guai que de cop una persona que està a l'altre lado del globo estigui fent servir o li estigui servint per alguna cosa veure aquesta sèrie que hem fet aquí, saps? És meravellós, bueno, no sé, a mi m'agrada.